Periscopi. Le magazine 100% catalan. Escolteu França Blau, Rosselló Sem el diumenge 25 de setembre i a la meva esquerra tinc el jove Lluís Dagas, que avui ens parla d'una història de bruixes, de bruixots, de màgia i sobretot de repressió, fa? En efecte, un nas gros i ganxut, la cara plena de berrugues, una vida nocturna inconfessable. Però no estem aquí per parlar de tu, Seb. Fugint dels tòpics, avui us explicaré una versió diferent de la bruixeria nord-catalana i sobretot de la seva desaparició al segle XVII. Que malparit. Què ens has d'explicar, a veure? De fet, la figura de la bruixa sempre ha existit a totes les cultures i a totes les èpoques. Sovint la bruixa era una medicinaire, una dona que la gent anava a trobar pels parts, per exemple, o pels remeis contra la infertilitat, per curar o fins i tot per buscar consells. Arreu, les bruixes són unes erudites que conserven un saber molt antic, ancestral i natural. Ara, el que passa a partir del segle XV, XVI i sobretot XVII capgira la representació popular de la bruixa. Llavors, ens explicaràs ara, a partir d'aquell segle XVII hi deu haver un fet major, és això? És un moment on la monarquia espanyola utilitza la Inquisició per controlar el poble i sobretot per homogeneitzar ideològicament tota la península ibèrica. El poder central, doncs, de Madrid pretén constituir el que designa com a l'home espanyol, és a dir, un catòlic castellanoparlant. Després dels jueus, el 1492, el poder converteix massivament els morros, que s'havien quedat abans dels expulsar el 1609. Queden, doncs, aquestes dones independents i, clar, catalanoparlants que no se sotmeten a la ideologia medicinal clàssica de Roma. A partir del segle XVII, Catalunya pateix la guerra amb França, però també les epidèmies de pesta i les males collites. Llavors tothom comença a veure bruixes a tot arreu. La majoria, és clar, són dones. Així, només entre el 1618 i el 1619, a Miars i a Nefiac, a Illa del Riberal, a Vinçà, a Cosprons, a Banyuls de Marenda, a Sureda, a la Roca de l'Albert o encara a Terrats, diverses dones van ser jutjades i penjades. 12 el mateix any a Perpinyà. El 1642, 32 dones són empresonades al Capcir després d'un fals testimoni. Se deien Caterina Servanda, Angela Kersa, Antonia Forja, Caterina Bergera o Na Capella. Algunes eren medicinaires, però totes eren innocents. Doncs, per acabar ràpidament, suposi que per culpa d'aquests judicis ha canviat l'imatge d'aquesta bruixa. Donc sí, la Inquisició, de fet, que caça i mata aquestes bruixes dona naixença a tot un imaginari. Busquen aplecs de bruixes durant nits de lluna plena, busquen materialitzacions de dimonis a través de cabres negres, de gats o de gripaus, tot un imaginari que influencia la nostra cultura popular i fins al cinema d'Hollywood. Però, sobretot, quan la Inquisició penja aquestes dones, és un saber més que mil·lenari que desapareix, una cultura ancestral i singular a cada territori que s'oblida. Pels que en volen saber més, vos recomano l'homenatge i el treball immens que va realitzar la revista Sapiens fa uns quants anys. És inaccessible a internet. Han dissenyat tot un mapa interactiu que recopila els judicis de bruixes arreu de Catalunya, nord i sud, i d'Andorra.